Bé, moltes gràcies per venir. Avui us hem convocat aquí a la plaça, des de la CUP de Torredembarra, amb dos objectius. Per una banda, potser tres. Per una banda, per explicar-vos una mica què és el que nosaltres hem anat fent des del maig del 2015, que va ser quan vam obtenir un regidor a l'Ajuntament de Torredembarra, quines són una mica les línies de treball que hem tingut, i quines coses hem anat fent en base també al treball que s'anava fent des del propi Ajuntament. El segon objectiu, conèixer-vos una mica, tot i que ha vingut molta gent coneguda, però per nosaltres aquest any és important créixer. Tenim un nucli petit de gent i la CUP és un projecte de molta gent i tenim ganes de ser molta més gent que pugui participar, que pugui col·laborar i que pugui aportar les seves idees i la seva energia per fer de Torredembarra un lloc millor per viure. I en tercer lloc, doncs, compartir una estona agradable amb unes cançonetes i unes sardines, i així que és el tercer objectiu, però no per això menys important. Per parlar del que hem anat fent a l'Ajuntament, li passo la paraula al Toni Sacristán, que és el nostre regidor de l'Ajuntament de Torredembarra i és una de les persones que ha viscut en primera persona tot el que hem anat fent. És igual, ja faig així. De fet, ja ho ha dit tot el Toni. Només insistir perquè és cert que una de les coses que ens trobem és que tenim moltes idees, tenim moltes ganes de fer coses, tenim molts projectes per Torredembarra i tenim poques mans, llavors animar-vos molt i molt a que vingueu a les nostres reunions. Sempre són obertes, ens podeu trobar sempre que vulgueu. El Toni ho ha dit, aquí en aquesta taula teniu uns fulls en els que podeu escriure tant les vostres prioritats però també les vostres dades de contacte per si en algun moment doncs, us animeu a participar. De nou, moltes gràcies per venir. Per acompanyar-nos a la sardinada hem convidat el Fustagueres, que és un cantautor d'Ivars d'Urgell. Ara es presentarà ell una mica més bé, que jo segur. I ara anirem a buscar les sardines i us demanem que us quedeu a sentir unes quantes cançonetes i a menjar una mica amb nosaltres. Moltes gràcies.